En aquest curs d'entramats vegetals de la construcció de la cúpula de Ballaner pretenem acostar les fibres de ribera i la seva irregularitat i les seves imperfeccions, amb tot ell poder construir estructures geomètriques i potents que són capaces d'albergar qualsevol pèrgola, un galliner o inclús un espai de jocs per nens. I doncs expliquem com els 4 secrets petits per portar-la a terme. Això ho fem en el context del Fira Habitat, en conjunció amb l'espai infantil, creant espais de joc i com sempre, creant sinergies amb altres col·lectius. Fa 5 anys que estem vinguent a fer l'espai infantil aquí al Fira Habitat. Aquest any ens han proposat que acostem els oficis als més petits. Llavors hem fet com 4 espais on treballem la pedra, la fusta, els entramats vegetals i la terra. Per nosaltres, Fira Habitat és un bon lloc per mostrar la nostra línia de treball d'aborígens, en la que treballem amb infants i joves, amb una cosa que ens sembla molt important, que és que els petits i els joves recuperin el treball amb les mans, perquè els empodera de cara a poder fer moltes coses pel seu compte. Aquí la intel·ligència artificial hi té poc a fer. I per altra part, per recuperar la cultura dels oficis, una cosa de la que tothom que està aquí a Fira Habitat, el gremi i les empreses troben molt a faltar, que hi hagi gent dels oficis. Fins fa poc tothom pensava que tothom havia d'estudiar, tots els pares volien que els seus fills fossin a la universitat, i cada cop s'està veient més que la necessitat dels oficis fa que aquest sigui un aprenentatge que cal potenciar els més petits. I nosaltres ho fem començant des del principi, que sàpiguen treballar amb les mans i gaudir i descobreixin el plaer de saber fer una cosa, construir una cosa i veure com puja a partir de les seves capacitats.